El Ramon per Ramon va participar en un projecte liderat per Dedal, d'Arts Visuals. Ell eh, treballa i densitat i ens porta la seva experiència. Jo, a diferència dels altres PowerPoints, aquest no l'he pogut veure, perquè he estat fora cap de setmana, llavors me'l va enviar i no l'he pogut... Per tant, no, no puc fer, no, uh, no puc fer el, la, la preparació de les preguntes. Però jo suposo que serà molt interessant, perquè m'interessa aquest punt de vista del programa anterior, punt de connexió amb el nou programa, a partir del que us explicaré de mèdia. D'acord? Ramon, gràcies per, per venir, acceptar la invitació i que sí que et sigui confortable la sessió. Gràcies. hola. Bueno, gràcies per la invitació i, evidentment, espero que Bé, bueno, aquest projecte és de cooperació cultural, per tant, a lo millor alguna de les persones que esteu aquí eh, us pot quedar fora, però espero que pugui il·lustrar d'alguna manera el tema dels públics o una mica les estratègies que nosaltres també hem seguit en un, en un cas específic. Bàsicament, explicaré dos, eh, perquè estem a cavall de dos projectes, un que comença ara, que, que en aquesta recent convocatòria, o l'anterior convocatòria ha estat seleccionat, que és Artisan, eh, però que de fet és un projecte que gairebé és com una evolució d'un anterior que és Eclectis, eh? que és un, és un projecte que, que ja treballava sobre com bueno, un laboratori ciutadà per, per l'empoderament, diguem, de... De la, de la ciutadania en, el, en la construcció de la ciutat. No? I per tant, era un assaig de eh, tota una sèrie de, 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 bàsicament de pràctiques més socials que estan, d'alguna manera, reclamant una, podríem dir com una participació activa en la construcció de la ciutat. Per tant, són projectes que bàsicament parlen d'espai públic, parlen de, parlen de ciutat. Uh, Artisan, com sempre, el, bàsicament en l'anunciació, és un projecte que planteja connectar espais urbans en transició o en transformació, que estan mutant, diguem, espais que estan en, en aquests moments en, en mutació, per tal de crear espais comuns per a implementar pràctiques creatives que experimentin amb la construcció o co-construcció, co-creació i co-disseny. Per tant, aquí tindríem un punt que seria, jo crec que molt clarament, que més que una audiència passiva estem parlant de la construcció d'uns públics o d'una audiència proactiva o implicada en el propi procés de treball. I per tant, d'alguna manera, canviaríem aquest rol o hi ha un intent de, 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 de canvi en aquest rol. Per tant, està centrat en implementar o sumar-se processos que aconsegueixen implicar la ciutadania en la construcció de la ciutat. Per tant, això hi ha tota una sèrie de de, de processos ja existents i el fet que es pugui connectar elements més creatius amb altres elements de, de caire o de recorregut social també ja més articulat, aquí podem sumar dos àmbits que probablement es puguin reforçar. Bueno, una mica per citar, ja el Richard Sennett diu que l'art de dissenyar les ciutats va empitjorar notablement al llarg del segle XX. Diu tenim moltes més eines al nostre abast, però no les fem servir, no fem servir aquests recursos de manera gaire creativa. Ell considera que els projectes innovadors tenen dificultats per inserir-se en el teixit de les ciutats i que per pal·liar això els urbanistes han de sortir dels seus límits professionals i aventurar-se cap a altres disciplines malgrat que això suposi una aproximació mater. Jo crec que aquí també és un component important, és a dir, la, bueno, la combinació professionalitat i amateurisme eh, o aquesta idea d'equips interdisciplinars, jo crec que això són també elements que poden enriquir aquest concepte de nous públics, també per ampliació i osmosi cap a un altres àmbits que potser no són els propis que unia controla, no? com ja deia abans l'Augusto. Té una mica en aquest sentit d'analitzar el tema de ciutat, l'Henri Lefebvre proposava com un concepte de tres àmbits, no? l'espai. Parlaré bastant sobre el tema d'espai, us intentaré també anar ràpid perquè igual no és el tema que igual us interessa, però bueno, una, una preintroducció pel que és el projecte que, que us explicaré que hem fet i el que volem fer l'espai percebut, que seria el que està vinculat a la realitat quotidiana, per tant, seria l'ús del temps, o també la realitat urbana, que serien les xarxes, els fluxos de persones, mercaderies, diners que transiten per l'espai. Això és el que ell anomenava espai de percepció, percebut. L'espai concebut seria l'espai dels professionals, eh? l'espai dissenyat pels experts i, per tant, l'espai de projectació. Hi havia un tercer espai, que és l'espai viscut, que és l'espai de la imaginació i del simbòlic, és l'espai de l'usuari i els, dels usuaris i, dels, i els habitants on s'aprofundeix en la cerca de noves possibilitats de la realitat espacial. Diguem que és en aquest espai viscut, en aquest espai de creativitat, que probablement en aquests moments està apareixent i és capaç de barrejar-se amb aquest espai eh, concebut. L'espai concebut estrictament dels professionals, probablement en aquest moment hi ha una, un toc d'atenció per part de la ciutadania per tal de eh, reclamar o també tenir eh, la possibilitat de participar en aquest redisseny de la ciutat o construcció de la ciutat. Hi ha una altra cita del David Harvey, que és el dret a la ciutat, i el dret de la ciutat és molt més que un dret d'accés individual o col·lectiu als recursos, que aquesta magatzema o protegeix. És un dret a canviar o reinventar la ciutat, d'acord amb els nostres desitjos. És, a més, un dret més col·lectiu que individual, ja que la reinvenció de la ciutat depèn inevitablement de l'exercici d'un poder col·lectiu sobre el procés d'urbanització. Per tant, tindríem aquí un desig que és col·lectivitzat i que, per tant, és aquesta idea de canviar, d'integrar la innovació a l'hora de reinventar la ciutat i per tant ens reverteix en el, diguem, en el quotidià nostre però també en la qualitat de vida o pot reinvertir o hauria de reinvertir. Si ho traslladem a la cultura, i per llançar així algunes preguntes, poden les pràctiques artístiques contemporànies, de fet, i d'encitat, treballa molt des de l'àmbit de les pràctiques artístiques, però sí amb aquesta voluntat d'escampar-se, de, eh, d'eixamplar de, les seves connexions cap a moltes altres disciplines, i per tant, també la pròpia pràctica artística ho permet, no és una disciplina estrictament eh, concreta, sinó que permet aquesta transversalitat. I, per tant, bueno, podríem Preguntar si de quina manera pot, eh, pot eh, vincular-se en aquests processos de transformació urbana. És necessària una acció transdisciplinar per portar-la a terme, segurament que sí. I potser enllaçant amb el tema del dret de la ciutat, podíem entendre el dret a la cultura com el dret a canviar o reinventar la cultura segons els nostres desitjos articulats en processos col·lectius, una mica també la inversa, és a dir, si el dret a la ciutat és poder canviar i transformar-la, probablement la cultura també eh, està en moments que requereix una revisió important i, i per tant, qualsevol dels esforços nostres segurament ha d'incidir també en aquesta transformació cultural. Calen nous públics o noves maneres d'implicar-se i formar part de la transformació que requereix la cultura? Aquí tindríem una mica <coughs> aquest element, és a dir, eh, és evident que que ampliar les audiències, o dir ampliar les audiències és fàcil de dir i és desitjable, però és segurament un, un procés que no, que no, bueno, que no és fàcil, no, no és fàcil no? i probablement coneixem molt bé els nostres àmbits, però quan ens sortim dels nostres àmbits entrem en una espècie d'abisme que no sabem moltes vegades com afrontar-lo. No? I per tant, bueno, com, com, jo crec que aquesta idea d'eixamplar, de d'interaccionar, inter, inter, d'obrir-nos també amb altres àmbits i incorporar-los a les pròpies pràctiques pot facilitar i en el cas nostre és una mica com ens basem per fer-ho també. El projecte aquest europeu està liderat per Dedal i per tant nosaltres eh, no hem passat per el procés d'un planar ompl més enllà de la nostra part aquests, aquests, eh, aquests formularis i però sí que tenim moltes ganes també d'entrar-hi de, de, d'una manera també més de lideratge. En tot cas, és, ens hem, és un grup que això també és important, aquest tipus de projectes europeus és important entendre's amb el grup, jo crec que és un grup que ha funcionat molt bé, eh, gairebé tots repetim, excepte un perquè ha volgut liderar un altre projecte i per tant s'ha sortit però segueix col·laborant, i un altre que ha entrat que és eh, AltArt, que, que és, un, és un projecte romanès, que no hi eren a l'anterior d'Eclectis. Per tant, bueno, entendríem que és una segona part que incidirà, incidirà més en aquest. Bé, bueno, no sé, us passo potser una mica alguns elements. El projecte proposa treballar per reforçar les habilitats dels agents culturals i creatius per la seva adaptació al creixement, a la creixent necessitat de la construcció cooperativa de la ciutat i amb la intenció d'afavorir la implicació i empoderament de la ciutadania. Bé, la idea és d'alguna manera que els actors culturals i creatius han d'adaptar les seves pràctiques per donar resposta a les necessitats i evolució social que demanden els ciutadans, ciutadans i traslladar un àmbit amb capacitat d'implementar-se des de les polítiques culturals. El projecte es treballarà amb sis laboratoris transnacionals i per tant a cada una d'aquestes ciutats en les quals participem es faran dos laboratoris, hi haurà una residència d'artistes que, eh, que la idea és que treballin de manera conjunta amb àmbits de la ciutadania. Eh? Per tant, aquí tornem a entrar en, en com establim aquestes connexions, com aquestes connexions després poden multiplicar-se o poden donar una, una, un trajecte de continuïtat més a llarg termini. Eh... Bé, bueno, això potser són coses ja més estrictes del projecte, eh, hi haurà diferents tallers, que també en, en, la idea també d'aquests projectes pues és que ens puguem reforçar mútuament entre nosaltres, per tant d'avaluar contínuament, per tal d'explicar-nos les, les estratègies, són segurament projectes que venim de tradicions i de i de punts de partida molt diferents. En el cas aquest nostre hi ha gent que ve de l'arquitectura, hi ha gent que ve més de la pràctica cultural, hi ha gent que ve més de la relació turisme-cultura, nosaltres que venim més de l'àmbit artístic. Per tant, aquest, aquesta, aquests eh, grups de treball eh, transnacionals que també hi ha ja de per si fomenten una, una relació de, eh, des de diferents pràctiques, jo crec que això també ens reforça i ens, dona, en, ens, ens aporta coses que probablement des de la nostra perspectiva no la teníem abans eh uh, incorporada. Bueno, la idea és que també tot això es comuniqui, per tant es comparteixi i es generi un treball més en xarxa a nivell europeu. Eh, uh, és el tema més d'avaluació, el però, bueno, bàsicament, el, el, jo crec que el, el fort del projecte és, és, és precisament aquest, és estar atent a un canvi de la ciutadania en una presa de posicionament més eh, clar, tant en la fabricació de continguts com en la presa de decisions, probablement que després es puguin traslladar a polítiques públiques, de quina manera la creativitat, la cultura, pot també juga un paper important en aquí, per tant no és només un paper que ve de la reivindicació social, sinó que hi ha un paper important a, a barrejar-se amb això, i per tant entenem que la creativitat, i des de la nostra part, des de l'àmbit de les arts, però des de l'àmbit cultural, pot tenir un plantejament eh, segurament que hi aportarà un interès. L'anterior projecte que hem fet, que seria com una prèvia, és un projecte també de cooperació cultural europeu, que s'acaba ara, al desembre. Al desembre tenim l'última reunió per, per avaluar, que també es recull en una publicació, i d'alguna manera ja plantejava d'una manera incipient aquesta visió de que la ciutadania construeix la ciutat i per tant bueno, hi ha un tema també obert a noves tecnologies, després ara, ara us ensenyaré algunes imatges de com més des de l'àmbit nostre ho hem treballat, però que d'alguna manera incideix en tot aquest tema d'estimular la creativitat i la innovació social. Per tant, durant aquests dos anys hem estat treballant amb, amb diferents elements, com és experimentació entre artistes i ciutadania, esdeveniments participatius, taules rodones i conferències, que cada una d'elles s'ha portat a terme en cada una d'aquestes ciutats que hi han participat. Només a nivell d'identitat, que nosaltres eh, som un dels que formem part, per tant, nosaltres ens definim com un projecte que s'emmarca dins de les pràctiques artístiques contemporànies i que experimenta mitjançant processos creatius formes d'incidir en el territori i en la seva, tant en la seva dimensió espaial, espacial, temporal i social. Entenem el, el projecte com un sistema, eh, un sistema que incorpora altres projectes, altres accions, o intervencions que es despleguen en diferents espais i contextos. Impulsa un conglomerat d'estratègies per dur a terme activitats que combinen recerca, producció, gestió, educació i comunicació. Eh, uh, col·laborem amb molts artistes, col·laborem també amb investigadors, uh, creadors de diferents àmbits, gent que, o estudiosos, que a vegades els hi demanem que participin en projectes específics, i ens interessa molt aquesta idea de barrejar, d'intercalar i de, de promoure àmbits de, de treball com més eh, uh, bueno, transversals, diguem No? I ens interessa, evidentment, l'espai públic, que és una cosa que hem vingut a fer. Per tant, nosaltres l'aportació que hem fet amb aquest projecte europeu, com es deia abans, ja la veníem pràcticament fent des de fa molt de temps. Nosaltres vam començar a Calaf l'any 99, hem treballat molt a Manresa, després estem treballant ara més en diferents ciutats, però diguem que hi ha uns plantejaments que s'han anat repetint o s'han anat retreballant, reinventant en diferents llocs, en diferents projectes i per tant bueno, no ens suposava una invenció que, que havíem de fer un projecte per, per obtenir uns diners, sinó que bueno, ens ha anat molt bé poder entrar en una xarxa europea seguir i poder seguir fent el que veníem fent o, o incorporant coses que d'alguna manera hem après en aquest, en aquest àmbit. El projecte que nosaltres vam plantejar, que vam desenvolupar, es deia dispositius post i era una manera d'analitzar bàsicament l'escenari futur en una, en una situació post-crisi, per tant, pensant més enllà en un moment en el qual aquesta qüestió de, eh, bàsicament d'excusa, que ha servit moltes vegades, però que també ha afectat de crisi econòmica, eh, podem es, eh, i també de crisi, de sistemàtica, jo crec que podem replantejar quin és el paper de les arts, quin és el paper de la ciutadania i quin és el paper de la construcció de la ciutat. Vam treballar amb un col·lectiu molt concret que es diu Recreem Cruïlles, que, que és un col·lectiu de ciutadans que demanava l'utilització l'organització d'un espai buit a l'Eixample. Hem treballat amb Fundació Antoni Tàpies per aquest tema diguem, més de, de, de seminari, de conferències. I el solar de Germanetes, que és un cas concret, que és aquest solar que es troba a l'Eixample Esquerra i que, per tant, el Recreant Cruïlles era un col·lectiu que, que estava treballant. El projecte s'ha dividit en tres grans parts, vam fer una convocatòria de, de projectes per fer intervencions a l'espai públic, en el, el, solar, fer una exposició d'intervencions directament en l'espai i després una sèrie de seminari de debats, eh, un seminari i uns debats que es van tenir lloc a la Fundació Tàpies. Bueno, això són algunes imatges, la, això va ser la imatge de la convocatòria, això és l'espai a l'entorn de Germanetes. Aquest projecte va començar molt abans de que estiguéssim, bueno, molt abans, un any abans pràcticament de que estiguéssim en el projecte d'Eclectis, uh, un any abans que encara aquest espai no hi havia tan sols un moviment veïnal que estava demanant l'ús d'aquest solar i que, per tant, volia fer una proposta d'activació de l'espai. Nosaltres ens hi vam vincular i vam pensar que podíem col·laborar amb temes més de comunicació, de visibilitat o inclús aportant alguna idea en aquest, en aquest col·lectiu. I, aquí, I així vam començar. Eh, bueno, aquí són imatges de quan hi havia la convocatòria oberta, però que aquest solar encara només es podia veure des d'aquesta manera, no? amb una escala, amb una havíem fet alguna acció, nosaltres hem treballat també en temes de dispositius mòbils realitzats a partir de tallers, que hem convidat algun arquitecte, eh, dissenyadors, gent que eh, ha activat a partir de tallers la construcció de dispositius, que en aquest cas servien com per donar una certa visibilitat a l'espai. Havíem obert un projecte que en dèiem Minout, que era una mica eh, una sèrie de, de dubtes que tenia el col·lectiu, que era de si entrar a l'espai eh, emulant una acció que havia fet una associació de veïns en una altra part de la ciutat als anys 70, que era rebentar una paret i, per tant, ocupar-lo il·legalment, o eh, senyir-se aquest diàleg amb l'administració i, per tant, negociar l'ús d'aquest espai. Tenien aquest dubte, hi havia membres del col·lectiu que volien trencar aquesta, diguem, legalitat i altres que volien senyer-se més a una... A una a un... Varen optar per senyir se la legalitat, ara estan gestionant l'espai. En aquells moments vam fer un taller amb una sèrie de gent, també tant del barri com alumnes d'un màster, vull dir que també intentem sempre obrir altres vies de treball, en aquell cas és un col·lectiu que es diu Maquia va, va dissenyar aquest eh, dispositiu, un, un dispositiu que en el fons, més enllà de la praxis del taller, que és una praxis important per a l'hora de codissenyar, co ser coautor a vegades d'algun tipus de projecte, és una manera, una pràctica interessant que en, en poc temps eh, posa a prova a moltes coses. En aquest cas, l'objecte que et responia aquesta idea de mirar des de fora, però també un, un sistema com mig de catapulta et permetia entrar, si volies, a l'espai. No? per tant, això, l'únic que ho vam presentar serveix per també bé, fer una festa, convidar els veïns, aquesta és una imatge ja de quan es va cedir l'espai, per tant, els veïns entren, aquí vam fer una segona acció coincidint amb la festa major, això són les imatges del seminari, del taller i de les intervencions que vam fer. Això és una imatge de la Fundació Tàpies. Per tant, la Fundació Tàpies n'aporta un tipus de públic molt més, que és el nostre públic, bàsicament, de l'àmbit de les arts, però que en aquest cas, a l'hora d'obrir-ho més en un espai concret de la ciutat, doncs, també es van acostar molta altra gent que probablement o no havia anat mai a la Tàpies o no havia participat en una acció d'aquest tipus. Per tant, i a la inversa, vull dir que llavors gent que va participar en això va participar en una acció ciutadana que probablement no hi hagués anat. No? Per tant, en aquesta barreja de públic segurament hi ha un interès. Això ens va permetre també poder explicar a cada un dels projectes que vam seleccionar en la convocatòria i que ara us ensenyaré. Això és, eh, vam també fer com reunir-los a tots i eren una sèrie d'intervencions algunes d'elles més processuals, altres que eren més eh, directes, però totes tenien una formalització en l'espai i sempre era al voltant de les, del solar de Germanetes que enteníem que el solar ja, estava, ja tenia un projecte propi que era el del, era el del col·lectiu. Bueno, això són moments també de una mica aquesta cosa de barrejar tema més popular, una paella que ells habitualment fan amb amb la presentació dels projectes, el, el Sumar i poder explicar aquests projectes en un àmbit que no que no seria el pertinent i per tant, bueno, incrementant aquesta, això és un, un projecte de Laia Soler, ella va plantejar aquesta espècie de de pancartes o d'estructura que amb un sistema que facilitava el croma aquí i per tant amb una acció de registre de vídeo feia desaparèixer bàsicament el mur aquest que era el que contenia l'espai. No? Llavors amb una sèrie de pancartes aportades eh, portades pel propi col·lectiu es va fer uns registres de vídeo i l'acció consistia en això. O aquesta acció de Cathy de Balman que és una artista francesa que va plantejar fer visible l'espai interior de tot aquest edifici, per tant el seu projecte va ser bàsicament convèncer a tot el bloc que participés activament en el projecte. No? Aquest era un projecte que parlava bàsicament de la, del, del, del comerç, del petit comerç, de la desaparició del petit comerç, per tant, hi ha una sèrie d'elements que havia compilat eh, amb, amb, bueno, encara amb la nova llei i segurament amb l'amenaça de les grans superfícies doncs està desapareixent el barri, per tant, una manera de parlar del barri a partir del tema de comerç o de l'arquitectura, en aquest cas, de raons públiques que va fer una maqueta del barri, era un projecte que bàsicament es dinamitza dins d'escoles. No? Per tant, veiem com diferents... Eh, això és ja dins del solar, també es van fer una sèrie d'accions més al vespre, en aquest cas eh, unes projeccions al mur, Uh, un artista que treballa bàsicament amb dibuixar de manera directa a partir d'un artilugi que s'ha construït, uh, unes, diguem, una espècie de mapping uh, però amb acció directa, no? una espècie de grafiti directa. Bueno, també això dona oportunitat de, bueno, de testejar aquest és un altre projecte que hem estat vinculant amb el, amb el propi eh, uh, dispositius post. És una cosa que, hem, que inicialment vam coproduir amb Dedal i que per tant ha anat a París eh, uh, i després hem fet accions aquí a Barcelona, que és un, una sèrie de pan, unes, com unes, unes, pantalles de leds que aquí hem hagut de construir a partir de... Bueno, pues hi ha treballat un, un enginyer electrònic i per tant hem fet tota la programació i és un element que es diu, bueno, l'hem dit word space o espai i paraules o espai entre paraules, que de fet és el que vol dir. Uh, word space és, el, és la paraula que s'utilitza en programació de pàgines web per donar l'espaiat entre les paraules. No? I per tant, aquesta idea de, de jugar entre espai i construcció de significat o de, de missatges eh, l'hem experimentat en diferents moments. L'anterior era, bueno, aquí va haver una sèrie d'uns de, debats, per tant, el que fèiem era a partir de tuit, eh, per tuits tu podies passar diferents frases, en aquest cas es va treballar recollint prèviament les frases i amb un grup de dansa al carrer, a eh, Poble Nou, i jugant una mica amb aquest tema d'espai, o en aquest cas, en, una, en un debat, el mateix Germanetes, com un debat a l'espai públic, per tant, aquí funcionava novament seleccionant alguns elements de, de lo que s'estava parlant. O aquest altre aspecte que podria funcionar més com, a, bueno, com un element de visibilitat. Recentment l'hem presentat a Terrassa, també en el marc d'una exposició, però que s'hi ha vinculat, per exemple, al col·lectiu de la PA, que Uh, el que han fet és recollir una sèrie de tuits que ells han, han, uh, han, han estat escrivint o que han estat acumulant i per tant aquí s'emeten. Senzillament, moltes d'elles són, són proves, són, uh, són accions que segurament requereixen de tot un procés de treball llarg, a llarg termini, en aquest cas nostre, però hi ha altres accions que potser són uh, bé, uh, en aquest cas de, de vincular-ho amb noves tecnologies, segurament són prototips que probablement llavors es poden desplegar en altres àmbits o que poden donar peu a eh, formular un altre tipus d'accions que també ens interessa pues, eh, desenvolupar. Eh, bàsicament això, no sé si també voleu preguntar més coses que potser no parlar massa de públics, però després podem, podem activar-ho. Um, moltes gràcies, en Ramon. Um, molt content, perquè he dit que no coneixia el PowerPoint i veritablement és, com diu el Joan Figueres, ulls nets, perquè els reps amb... amb...